Bueno, no soy para yo, ¿eh? Soy para, pero usaré viat, y que también fue ilusión, ¿no? Comenzarme a familiarizar con este tipo de eventos, porque muy que no soy tanto ahora, te arriba, ¿eh? Y ya, has de estar preparado. Y a mí me es igual, yo soy de Manresa, no me es igual que en pilli Manresa, pero segur una mirada de casa, porque qualsevol lloc, escolta, pum, para, yo cap allà. Sí, los pares si sentirán identificados, segurísimo. ¿Por qué? Porque hem posat a dintre de toda esta historia, bueno, hem posat, no, han posat els autors, la gran quantitat de tòpics típics i més tòpics i coses que ens passen als pares quan tenim els crios i tot. Però fins i tot la gent que no es para, perquè tots hem sigut tiets o tenim amics amb fills, etc. Sí, bueno, però és diferent, eh? Vull dir, no et facis tan el xulo. No, escolta, fluixa una miqueta, perquè tu ets l'únic pare dels tres. Nosaltres no som pares, el Jordi i jo. Jo també sé de què parlo. Vosaltres molt, molt, no. Està vacil·lant una miqueta? Som pares, però tu no saps de qui són els teus fills. Va, és broma, és broma, que és broma. Que és broma, que és broma. Això, el que dèiem, que sent tiet i demés. Vinga, per favor! Ostres, amb el meu pot fer-me els meus dones, tot el que és el coi de tot, hòstia! Home! Està bé, amb l'aplicació que tu que fessis el teu iPad, fessis dues gotetes a dintre, amb l'acabat de tot, no, ja està, llavors una cigonya de color blau si està embarassada, ja està. Tothom que vingui pot riure, sigui o no sigui pare, o sigui tiet, o no sigui tiet, perquè jo estic en aquella quinta, som els trentanyeros tirant cap avall, que de cop ara tots comencen a tenir crius, i llavors si no te'n vas a fotre una canya amb el que sigui, ah sí, les caquetes, no sé què, dius, ai, prou, ja, canviem de tema, noi, de veritat. Ser tiet o tieta és perfecte, perquè fas la part guapa dels pares i després se'n van amb sa puta mare. És perfecte. Bueno, és una expressió. Vull dir, ves. És veritat, és veritat. Clar, allò que dius, tinc ganes de crios, tinc ganes de crios, te'n vas a casa, t'has germà, una estoneta, pupu, reculls el cupo, quan ja et diuen, mira, pots fer això? Dius, no, ja està, ja ho he fet. És una barreja de nen i PlayStation. La pagues com vols. No pateixis, no passis por. No tinguis cap neguit, perquè en la salut i en la malaltia, en la riquesa i en el paro,